Monet. Pintor impressionista francès, que va portar la seva màxima expressió l'estudi dels estats transistorials de la llum natural. Monet va néixer a París el 14 de novembre de 1840, encara que va passar la major part de la seva infantesa a Le Havre, on va estudiar dibuix a la seva adolescència i va pintar marines a l'aire lliure amb Antoine-Louis Bondy. Cap a 1859, Monet havia decidit fermament començar la seva carrera d'artista, per al que passava llargues temporades a París. Monet pintava treballant a l'aire lliure paisatges i escenes de la societat burguesa contemporània i així va començar a tenir cert èxit en les seves exposicions oficials. Monet va seguir pintant malgrat que la vista li fallava gairebé fins al moment de la seva mort, ocorrega el 5 de desembre de 1926 a Giverny. Monet! Espero que us hagi agradat i fins una altra!